Benvinguts i benvingudes a un nou programa de Fent Campana. Jo sóc la Martina. I jo sóc la Berta. I avui estic, Martina... Com estàs? Estic un groc llimona avui. T'ho veig. M'ho veus? T'ho noto. Em veus una cara així com llum, Com alegre. alegre. Sí. M'has notat? Sí. Bueno, que bé que se'm noti. Tu com estàs? Jo t'he de dir que estic blau elèctric. Martina, però sempre estàs blau elèctric, tu. Sempre estic blau elèctric, però és que sempre estic bé i llavors és el meu color d'estar bé. Bueno, doncs si és perquè estàs bé, jo m'alegro molt. Sí, sí. Doncs molt bé, avui, abans de començar, Martina, et porto un joc, que ja saps que a mi això dels jocs m'agrada molt, i el joc que et porto avui es diu Starter Pack, que per qui no sàpiga en què consisteix, us ho explico. Jo li ensenyaré una imatge a la Martina on hi haurà diferents elements característics d'un grau d'aquí de l'Institut de la Mercè, i tu hauràs d'adivinar de quin grau estem parlant. Molt bé, em sembla una mica complicat, però divertidíssim. Però Vale, em demano començar. Vale? Vinga. Som-hi. Aquí tens la primera imatge, Berta. Vale. Què veus? Home, així de primeres he vist una llanterna Pista. que a mi em dona una pista de cap on pot anar. Vale. I aquests guants jo crec que van molt bé per moure i tocar focus, Vale. però jo crec que l'eslinga ja m'ho ha deixat molt clar, aquesta eslinga característica del grau d'il·luminació. Molt bé, correcte. Sí o no? Sí, ho has atrapat a la primera, però t'he de Que dir bé. també que t'has deixat les ulleres de sol, que És veritat. molts del grau d'il·luminació porten ulleres de sol i encara no sabem per què, no? Ja ho descobrirem, potser. No sabem per què, ja ho sabem. descobrirem. Et poso la meva imatge, Martina. Vinga, va. Vale, veig un altaveu, una motxilla buida, Sí. Red Bull per despertar una mica, no? Podríem dir que són els nostres amics que fan parquineo a l'estona d'esbarjo? Qui són aquests que fan parquineo? Sí, que posen música molt alta, que podrien ser els nostres companys de Video DJ. Molt bé! Sí, són video DJ, són Molt video bé, DJ. està ben trobat. Bueno, molt bé, Martina. Sembla que coneixem molt bé els nostres companys d'aquí de la Mercè i anem a veure si la gent de l'institut també coneix els graus. Anem a donar una volta i a comprovar-ho. Doncs ja estem aquí als passadissos de la Mercè i anem a buscar persones que vulguin jugar amb nosaltres al Starter Pack dels cicles d'imatge i so. Vale, us explico. Sabeu què és un Starter Pack? No. Saps què és un Starter Pack? Sí, bueno, jo ho he vist en tribus urbanes, que t'ensenyen com va, bueno, què porta la penya a la tribu urbana o alguna així, no? Es como un DLC que no sale, loco. Es como enseñarte una previa de lo que es. Vale. No has entendido, ¿verdad? Vale, sí. Doncs llavors nosaltres hem fet 6 Starter Packs sobre els cicles d'imatge i so de la Mercè. Llavors jo t'ensenyaré Starter Packs i m'hauràs de dir quin cicle creus que és. Vale. Som-hi? Sabeu quins són els 6 cicles d'imatge i so? Caracterización. No. Quins? Peluqueria. Imatge i so. Relojería, no. Imatge i so. Producció, va. I tu què dices? Realització. Vinga, va. És realització. Molt bé, molt bé. Per què creus que és realització? Et sents identificat? Perquè el Rubén, el profe, ens crida, així. Aquest és el meu. És el teu. És el meu. Per què? Auriculars i la cervesa. Auriculars i la cervesa. I per les arracades... Sí, això jo no estic d'acord, però lo de no dutxar-se, però bueno. Bueno, és que diuen que sou una mica perroflautes. ¿Perroflauta? No. ¿Es producción? Es producción porque hay cosas que ya dan como miedo. Rotllo? Rollo, un Gantt de estos. ¿Es producción? És producció. Aquestes coses que a ningú li agraden. A mí menys. Ay, perdón, animación 3D. Ah, sí. Ah, sí. Sí. Per què? Por... Los otakus. No heu vist otakus de 3D? Sí. Per què l'institut? Sí. O sigui, És que birra i auriculars va molt relacionat amb molt de so. apareix una birra, o sigui, una... Martí, que no es dutxen. Ja, no, jo em dutxo, o sigui, apareix... Però si ets de so? Sí, com? Esto es realización. Molt bé. Per què? Porque esto es lo que diría la Muti. Hem de seguir l'escaleta. Va, t'ho he dit, sortia un porro. Exacte.
Això és il·luminació. I el balanç de blancs. Sí. Això és il·luminació. Il·luminació. Sí, però pels guants, la llum, sí. Això és... ¿El guante para qué? ¿Los guantes para qué? Para no Para hacerte daño. Para no hacerte daño cuando estás desenroscando una bombilla, algún foco... És que pot ser tan so com vídeo DJ, però com que ells no saben el que és una CUFAN, és de so. Acúfens... No sé què és, la veritat. Però què és això? És que no tinc ni idea del que és una acúfen. Però tu no feies so? Jo sí. És de so, és de so. Vale. Què, et sents identificat? Creus que els hi pega? Sí, falta sudor, no? Falta sudor. Però sudor de suor. Sí. Bueno, no veus que posa aquí que no es dutxen? Sí, però jo sí que em dutxo. O sigui, per la resta sí, però ens dutxem. A la nostra classe ens dutxem. Sí, jo crec que sí. Producció. Sí. Esto és Produ. Producció. Produ, el diagrama de Gantt... Sí. Sense diners, sense treball, esclar, sempre. Estos somos nosotros. Sí. Bueno, espérate. Sí. No nos duchamos, somos nosotros. No us dutxeu? No, eso no somos. No. Què anava a dir? Creieu que falta alguna cosa que dieu, ai, els de Produ... Porros. Faltaria un porro. Il·luminació. Icti. Molt bé. Per què? Por el porro. Jo diria que és so, però em falta uns pantalons del Decathlon. Oh! Falta de calor. Ostres, sí, bueno, Em falta Decathlon, però lo de la dutxa, la xiveca... Sí. ja llueix. Sí. Ja és això. Sí, jo diria que so. Mira. Jo diria que so. Va, creieu que li falta alguna cosa, vídeo DJ? Porros. Jo crec. Un porret. Sí. I l'Energy Coco, l'Energeti, jo crec. Més que el... Però ja... Ah, vale. Energeti. Vale. Energeti Coco, jo crec. Jo crec que és so. Sí, però tinc un col·lega que és això, tio. És clava. Y paso, Víctor, te estimo. Esto es vídeo DJ. Video DJ, yo digo. Vídeo DJ. Per què? De Tranquiloco, Pioneer, JBL, Red Bull. Red Bull. Sí, pero más energético, de coco. Ah, això ens han dit. Per què? Nada, es nuestro. No lo sé. Energético de coco. Esto... Icti, no? Sí. Il·luminació. Sí. Però per què? Jo crec que pels porros. Jo crec que... No sé per què els porros... Sí. Però... Llavors guanyeu. Sí. I JBL per què? JBL, bueno, verdad se me ha caído, ¿Se te ha caído? Cabrón. JBL es una mierda, tío. Porque vamos dando la nota con el altavoz por el cole, básicamente. Ara. Si la saco para disparar, si la saco para disparar. Vale. Si la sacas segunda. Ah, que voy a buscar, vale. 10 segundos más tarde. Buena, es buena. Que no traen libros. Mira. Billete que es español. Ostres, Bert, han jugat prou bé, però t'he de dir que nosaltres crec que ho vam fer una mica millor. Sí, és veritat. No ens enganyarem. Ara continuarem amb una entrevista molt interessant que hem fet a AC Ràdio, que són un grup de joves que porten ja uns anys fent un podcast sobre música urbana actual. Crec que tenen molt a explicar-nos i anirem descobrint qui són i què fan, també gràcies a l'entrevista. I tant. I, Martina, aquesta vegada t'estrenes tu com a entrevistadora. Estic una mica nerviosa, però crec que anirà bé, crec que ho farem bé. A veure com va. O sigui que anem a veure-ho. Som-hi. Estem aquí amb AC Radio Show, una plataforma del moviment del talent musical d'Espanya. Ells són l'AC i el David. Què tal, com esteu? Muy bien. Sí, esteu preparats? Sí. Vale, doncs comencem la primera pregunta i el que m'agradaria preguntar-vos és com veu començar, que ens expliqueu una mica què és el que feu, en què consisteix el vostre programa i com veu començar. El artífice fui yo. O sea, yo llevaba antes un grupo de artistas, yo antes era filmmaker y llevaba un grupo de artistas y yo necesitaba una plataforma donde publicitar a mis artistas, ¿sabes? Vale. Y como no había una plataforma musical, pues mira, ¿sabes qué? Pues lo hago yo. Y me monto ahí 2 o 3 locutores, 2 tragos, promociono y ya no tengo que pagarle a nadie para esto y así es como surge AC Radio Show. Muy bien. Yo empiezo, nuestros caminos van por separado y luego nos juntamos y empiezo con 2 amigos haciendo retos de fútbol delante de la cámara. Por desgracia nos juntamos. Y nada, y pasado un tiempo está con el editor que es mi amigo y ahí nos empezamos a juntar. Y a partir de ahí pues a lo que hay ahora. Sí. Los 2 salimos delante de cámara, somos locutores.
I si ens podeu explicar una mica què és el que feu per la gent que no us conegui o que no sàpiguen, que no hagin vist mai a Hacer Radio Show, si l'heu de descriure en una paraula o en una frase, què diríeu? Es un programa musical en el cual el artista, conoces un poco del artista y hace un mini concierto de 4 o 5 temas suyos en vivo. Mucha informalidad. Nosotros tenemos un desorden allí, pero un desorden como que a la gente le gusta ese rollo. Claro. Sobre todo yo, soy un desastre entrevistando, pero mira, cuento con el apoyo del público. Però funciona, no? Al final Sí, és el que es funciona. I bueno, hem vist que heu entrevistat a gent famosa, no? Com serien el Morat, Fernando Costa, la gent que és reconeguda, i si va ser molt difícil fer-los venir al programa. Antes sí, antes era muy difícil porque no teníamos audiencia, no teníamos recursos. Ahora los artistas quieren ir ahí a hacer radio. Digamos que hemos pasado de estar hablando con su manager para que venga el artista a que el artista hable directamente con nosotros porque quiere venir. I després, clar, preguntar-vos si ha sorgit alguna relació d'amistat entre vosaltres i algun artista després d'haver fet el programa o el podcast, de dir, bueno, pues ara ja, o sigui, a partir d'aquí hem sigut amics. Lo que pasa es que los artistas, cuando hablamos de artistas famosos, ¿sabes? Sí. Están muy limitados como a tener esa relación, sobre todo con una persona como yo, que soy más de trabajo. O sea, se graba, edición, publicar y todo eso, ¿sabes? Soy un robot, como quien dice. Entonces, ellos también son más o menos así. Lo suyo es grabar, conciertos, giras. Entonces, sí, por DM nos escribimos, pero nunca una amistad así como para decir, ¿nos tomamos un café? No, muy difícil. Al final tenemos buen rollo con todos. Exacto. Tanto antes de empezar la entrevista y después. Lo que pasa es que, claro, para ellos artistas al final somos un medio más, ¿sabes lo que te voy a decir? Cuando están allí, tú eres su mejor amigo. Una vez que sales, como que Claro, el siguiente medio es su mejor amigo. Otra vez, claro. Entonces, es más o menos así que funciona. Perquè també heu tocat, o sigui, diferents nacionalitats, no? Han vingut artistes de... Bueno, Sí, nosotros no tenemos, ¿sabes? No hay frontera, no hay barrera allí. Ni siquiera antes estaba un poco receloso con el género musical, pero ahora hemos abierto la puerta. Todo aquel que tenga una mica de talento, pues venga. Clar, perquè relacionat amb això, com ho feu per contactar amb els artistes emergents? No? Aquests que potser no són tan coneguts, com heu d'estar super al dia o us envien, no ho sé... Es que, digo lastimosamente, porque gracias a ese éxito que tenemos es que ya no tenemos como más que fácil. Antes sí. Antes yo tenía, oye tío, ven a grabar, ven, dame una entrevista. Ahora ya no, ahora ya es... Si reviso mi DM ahora mismo, mínimo hay 40 artistas ahí, ¿sabes? Que me han escrito desde anoche, que yo tengo que aceptar y mirar. Pero es gracias a ese boom que hemos tenido, no es porque, no por otra cosa, es porque saben que allí hay, en teoría, viralidad asegurada. I teniu algun mètode de selecció? O sigui, com decidir aquest artista sí, aquest artista no, o bueno... Por ejemplo, uno de los métodos que tenemos es que no es que solo haya sacado una canción, ¿sabes? Que hay un trabajo de ese chico y no es que una canción y se ha pegado, sino que ese chico ya viene trabajando y tiene un proyecto musical, no es que sin querer me he pegado. L'última pregunta, abans de fer una mica un joc, que seria quina expectativa de futur teniu? Què penseu fer? Com encareu aquest projecte? Pues es que se escucharía un poco prepotente decirlo, ¿sabes? Pero yo quiero crear un imperio, ¿sabes? Y que Hacer Radio sea aquí como lo es en Francia Skyrock, o sea, como lo es en Santo Domingo de Foque Radio, como es en Puerto Rico Molusco. Entonces en España creo que como España nos dio esa oportunidad, pues un imperio. Si us sembla bé, ara us farem una mica un joc de preguntes ràpides, que, bueno, per qui no ho sàpiga, sou uns 15 a l'equip, no? Doncs el joc de preguntes ràpides serà fer-vos preguntes relacionades amb el vostre rol dins del programa. Vale. Per exemple, qui s'encarrega de contactar amb els convidats? Ja m'ho he respost una Más que mica todo abans, però... Eurobloque. Vale. Qui sempre arriba tard? Low. Sí. Low es la peor. Sí. Dice que ya llega al día siguiente, o sea, imagínate. Luego está él. I després d'ell, bueno, aquí t'ha caigut una No, mica. pero yo voy tirando balones fuera. Qui es posa més nerviós quan heu de gravar? Es que ya estamos como acopladitos, ¿sabes? Sí. Cuando tú respetas a un artista, además, te da más nervio que alguien que no conoces. A ver, pero nervio, o sea, a lo bestia. Yo siento, en cada entrevista, yo siento un poco de nervio, pero es porque ya posiblemente esa entrevista sea viral y te coja 20 millones de visitas, 10 millones, lo que sea. Bien, Entonces, quieres tú quieres hacerlo bien, pero es por eso, ¿sabes? Porque ya sabe que te van a ver muchas personas. Pero anteriormente, esto no lo ve ni Dios, o lo que sea, ¿sabes?
Pero entonces ahora ya como Vamos a decir burradas. Sí, y decíamos burrada ahí, ¿sabes? No había nadie, pero ahora es más tiene presión, repercusión, ¿sabes? tiene repercusión. Ahora cualquier burrada es como que la gente... Claro. Qui s'encarrega de pujar el contingut a les xarxes? Tú, ¿no? Como bueno, entendido. ¿Quién sube el contenido a las redes? Por ejemplo, ¿quién programa cuando se sube el vídeo a YouTube? Sí. Jo. Vale, qui treballa més? Qui creieu que treballa més pel projecte? Hace. Yo creo que... Tú. Sí, porque yo soy que... o sea, básicamente yo soy como el eje principal, ¿sabes? Yo voy a decir, que no lo he dicho, pero edito los vídeos, los cortes. Bueno, los cortes lo hace mi compañero, pero el audio, que es un poco trabajoso, Claro. quiero poner de artista que suene bonito, Claro. ¿sabes? Y ese resultado final sale de mis manos. Clar, bueno, és que ells no ho De saben, montaje. però tu vas estudiar alguna cosa relacionada amb Sí, cine. pero el audio no. Audio yo no Lo de estudié. audio. Bueno, intenté ser una vez productor musical, pero estar sentado en una silla no era lo mío. Ya. Quería más acción y al final terminé sentado en una silla. Qui creieu que és el més divertit? Todos. Todo en general. Todos somos divertidos, siempre hay algún Todos payaso. todos tenemos como una pizca de gracia. de gracia y de humor, Tal ¿sabes? cual. Ya sea un poco bizarro, o sea, al final nos complementamos uno con otro y como que lo que Cuando te uno falta está a ti de haciendo, humor, claro. todo Cuando por no es ahí. uno es otro, en verdad. Sí. Qui té més tracte amb els convidats? Qui és el que el rep, el que està més a sobre dels convidats? Ahora últimamente Eurobloque, ¿no? Es el que más está como con los artistas, en la espera, no sé qué, puede ser. Pero en verdad, casi todos, ¿no? Casi todo, pero sí. Todos tenemos charlas No, pero con Eurobloque, o ellos. sea, como se encarga ya de preparar las entrevistas, recibe. Vale. o sea, los recibe a la puerta, se encarga de que los ensayos se hagan bien, Claro. porque tenemos dos cabinas, una para ensayar y la otra para allá el programa. Entonces, Claro. ese prepararme de entrevista ahí, los artistas, que ensayo, luego Quitarles tensión. me lo pasa a mí, entonces ahí cuando... Sí. Molt bé, que guai. I última pregunta, a qui li ha agradat més aquesta entrevista? Para mí. Sí. Egocéntrico que eres, ¿eh? No entendí la pregunta. ¿Qué has dicho? ¿Qué has dicho? ¿Te la traduzco? Sí. Que ¿a quién de los dos nos ha gustado más esta entrevista? Que aquí a mí me A mí, gustó a mí. esta. A mí más, ¿no? Ah, pero tú dices esta entrevista o venir a esta entrevista. A él. Esta entrevista. Porque ¿sabes qué pasa? Que no A es ver lo la mismo- burrada que vas a decir. No. Ah, vale. No es lo mismo tú estar en tu espacio controlado, ¿sabes? Claro. Que luego ir a un espacio que tú no Que no controlas. depende de ti ya. Que no Sí, depende claro. de mí, ¿sabes? Claro. Entonces ahí como que yo... Ja, tu Ara volies soy víctima. controlar una mica més i no... No, si de no hecho te deixat. dando algún consejo y todo. Sí, Sí, ¿sabes? Está Ahora soy bien. víctima. Cuando van a mi estudio, ustedes son víctimas. Claro. Porque yo ahí... Pero aquí soy una víctima. sí. Bueno, pues moltes gràcies per venir A ti. i bueno, ja anirem a veure... Claro que sí, estáis invitadísimos. Eres bienvenido. Bueno, no sé si cabéis Bueno, el tantos, equipo, todo, no sé. pero Pues sí. moltes gràcies. Nada, a ti. Adiós, chavales. Uau, Martina, quantes coses podem aprendre nosaltres de fer ràdio. Sí, sí, va ser una entrevista molt interessant i per ser la meva primera vegada jo m'ho vaig passar molt bé. Que bé. Sí, sí. Berta, què més tindrem avui? Doncs mira, hi ha unes quantes persones d'aquí, de l'institut, que s'han proposat a fer un torneig de LOL i on, a part d'alumnes, també hi han participat professors. I ara doncs, us posem un vídeo i un reportatge on hem anat a parlar amb ells i hem vist una mica tot el procés de creació i assajos. Doncs ja estem aquí avui a l'assaig i la preparació d'aquest torneig de LOL. Com podeu veure, aquí darrere tinc tots els organitzadors preparant-ho tot per al següent 5 de maig. Tinc moltes ganes de parlar amb algun d'ells i que m'expliqui doncs, què és aquest torneig i en què consistirà i quin serà el mecanisme de l'esdeveniment. Doncs estic aquí amb l'Adrià i l'Arnau. Hola, nois, què tal? Com esteu? Bona tarda, molt bé. Bé, aquí. Vosaltres de quin cicle sou? De segon d'ICTI, d'il·luminació. Sí. Els dos, no? Doncs es veu que ells són uns dels organitzadors d'aquest torneig i volíem saber una mica doncs, en què consistirà aquest torneig, aquest esdeveniment que heu preparat. Bueno, nosaltres el que estem organitzant és una miqueta la final d'aquest torneig que s'ha anat fent online. I què anava a dir? Com va sorgir la idea de fer aquest esdeveniment, aquesta final, Adrià? Doncs nosaltres volíem fer com un torneig o una lliga d'algun joc així en directe, en Twitch o alguna cosa, i el Ricardo, que és el profe, volia fer un torneig de LOL.
I vam aprofitar i ens vam com juntar per fer les dues cosetes i li fem tota aquesta moguda perquè, clar, ell no pensava fer-ho així, volia fer-ho online i ja està. Nosaltres montamos tota esta movida, que és el que ens agrada. Tenim un munt de gent treballant amb nosaltres. Quants sou? Organitzant-ho tot. Quasi 20. Sí, quasi 20 persones. Sí. I participen tots els cicles o sou només il·luminació? Sí, hi ha gent de so, gent de REA, de 3D, que han fet els Cairons i la resta, d'ICTI, amb els companys que estan fent les llums i tal. Estic aquí amb el Jordi. Hola Jordi, què tal? Molt bé, molt bé. Escolta'm, de quin cicle ets tu? Soc de la segona realització. Vale. Doncs primer de tot et volia fer una pregunta, que segurament hi ha moltes persones que no ens entenem gaire d'aquestes coses, i és en què o què és el LOL? En què consisteix? Vale, bueno, el LOL és bàsicament un joc multijugador, on normalment els equips són 5 contra 5, i bueno, és un joc online on bàsicament hi ha una sèrie de diferents personatges amb diferents habilitats i l'objectiu és com guanyar l'altre equip. Has de destruir una sèrie d'estructures i destruir l'estructura final. I escolta'm una cosa, a mi m'han dit, un ocellet m'ha explicat que tu tindràs un paper molt important el dia 5 de maig en aquest torneig. Explica'm una mica quina serà la teva funció. Bueno, la meva funció serà ser el comentarista, que bàsicament la meva funció serà explicar al públic què està passant dins de la partida, sobretot en els moments on hi ha menys acció, ja que són moments molt pausats i se tiene que entretener, ¿no? I la meva funció és aquesta, entretendre el públic i explicar què està passant dins de la partida a la gent que sap del LOL i a la gent que no. Doncs ara sí, ha arribat el moment, estic aquí amb el Ricard, el creador d'aquest torneig. Hola Ricard, com estàs? Què tal? Molt bé. Com va sorgir la idea d'aquest torneig? Vale, no, la idea va sorgir perquè l'any passat es va intentar fer a un altre profe, no el va aconseguir perquè, bueno, era molt rotllo. Llavors aquest any vaig decidir jo de, vinga, a la piscina. I gràcies a molts alumnes que tenim aquí treballant i a tothom que s'ha involucrat amb mogollon, pues, podrem fer el torneig finalment. Escolta'm una cosa, i pel que tinc entès és un torneig que es porta fent ja fa uns dies i el divendres és la final. Com ha anat el procés d'aquest torneig? El torneig ha sigut fa 2 mesos ja, vale? I va ser per rondes eliminatòries. Teníem, si no recordo malament, eren 8 equips, vale? I van eliminar-se fins que queden 2 i divendres que ve farem la final aquí amb els 2 equips. I explica'm una mica quin serà el funcionament, en què consistirà la partida i com funcionarà tot. Bueno, el torneig és de League of Legends, ¿vale? Són partides de 5 jugadors contra 5 jugadors i serà el millor de 3 partides, que el que guanyi 2 pues passarà, bueno, guanyarà la final. Estarem aquí des de les 3:30 jugant les partides i després tindrem la gala final dels premis i, bueno, i tot el rotllo final. Molt bé, doncs quines ganes de veure aquest torneig, estàs nerviós? Jo no, però ells crec que mogollon. Bueno, però hi ha ganes, no? Sí, moltes ganes. Ja després de 3 mesos, quasi 4, hi ha ganes de veure tot. Quin torneig més LOL, no, Berta? Avui acabem així el programa. Sí, i com sempre dir-vos que esperem que estigueu gaudint molt d'aquest podcast i recordar-vos que al capítol següent veurem el tancament d'aquest podcast. I no us ho podeu perdre. No, ens veiem en el pròxim Fent Campana.